es connecten un petit... Ei, 2020, nois de 30 El veus o anys, molt petit? intentant descobrir com es corda un cinturó. És que és molt trist, però és així. Ho has aconseguit? Hombre! En aquest cotxe fa una calor. Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. Ei, què tal? Queda't un segon. Abans de començar, condueixes tu. Sí, anem a O-Cine. Condueixes tu. M'agrada, Oriol, que sàpies aquí qui mana una mica, no? Sí, m'agrada que comencis amb les prioritats per davant. Ja som aquí altre cop, una setmana més. La setmana més aquí Anant al estem. cinema i compromesos amb anar al cinema, que jo he sentit a bastanta gent que m'ha dit que ha anat a veure Tenet. Jo he sentit a molta gent dir-me, que ja es pot anar al cinema? Doncs sí. Doncs sí, Sí, pot anar. Com esteu? Esteu contents? Adrià, Oriol, com A mi avui em fa pal, però us ho juro que he fet meditació a casa, hi ha una canya de bambú a la meva terrassa, m'he ficat a sobre. Per què? Perquè et fa mandra, He Oriol. meditat. Entenem que l'Oriol li fa mandra perquè anem a veure una pel·lícula de superherois. Quina pel·li anem a veure, Adrià? Zen, modo zen, Oriol. Pel·lícula Los Nuevos Mutantes. Ostres! Això vol dir que n'hi havia uns antics, I no? mutantes, aquí és on vull anar. Ens trobem uns nois i noies tancats a un centre i que tenen poders com els mutants habituals de X-Men. Ara bé, estan tancats contra la seva voluntat i, a part, hi ha una doctora que els estudia i investiga. Pinta malament això, Llavors, en aquest centre no s'acaba de saber ben bé contra qui lluiten. Vale. Molt misteriós, de moment, Parlant de misteris, algú sap per què aquesta pel·lícula, que s'havia gravat el 2016 o 17, Sí, s'ha estrenat el 2020? Saps per què? Primer es va retrasar per al primer que passa, no? Que diuen, ui, la pel·li ens ha quedat molt malament, anem a tornar a gravar unes escenes. Reshoots. Sencera. Llavors, després, es va retrasar perquè Disney va comprar Fox, els mutants, els de Fox, Que va haver-hi tot aquell... i encara es va retrasar més, i ja quan van dir, vinga, va, que la traguem, Covid-19. Bueno, jo, si voleu, us faig una turra de nous, qui són els nous mutants, però potser que passem, no? Bueno, si No, vols jo, fer... però fer- cronològicament... Hauríem de fer una petita secció. Sí, secció. La turra de L'entès. l'entès. Bé, què tal? Soc l'entès. Soc en Jordi. Potser alguns no em coneixereu. Tinc un canal de crítiques a YouTube que es diu Criticotre. Tinc un canal. És que és tan egòlatra que diu tinc un canal. Els nous mutants són un grup de jovens. No hi ha el Logan. No hi ha el Boden Lovesn. És un grup de nanos que han tingut algun problema amb el seu poder, en plan, que amb el seu poder han causat, jo què sé, explotat i s'ha mort algú. Vale. Llavors, el professor Xavier els acull, no?, i els diu, jo us ajudaré, tal i qual, no? Però són nanos una mica torturats, ja. Joves torturats. Home. Una mica. Després d'aquesta turra imprevista, sí. què ens pots dir dels actors i actrius que surten en aquesta pel·lícula, per exemple? Doncs el gran reclam, suposo que el 2017, d'aquesta pel·lícula era la Maisie Williams, mítica Ària. L'Arya Stark. Que actuava en aquella sèrie, no sé si us en recordeu d'una sèrie, saps, d'unes famílies i una cosa medieval, que em sembla que es deia Joc de Trons. Sí. Sí! Aquella sèrie que va acabar fa un any, crec. Que tothom era superfan i de cop va fer zup. De fet, a les dues noies, doncs la Sansa Sí. i l'Ària, les han fitxat a la mateixa franquícia. Ben vist, La els dels X-Men. mutants. Correcte. Val. En Maisie Williams sí que se la coneix i ha fet un altre paper d'una pel·lícula que es va tornar bastant mainstream, que és a Then Came You, que és un romans drama adolescent on hi actua també el protagonista de Sex Education. Sex Education m'encanta. A tu, Jordi, hi haurà una noia també protagonista que, ojo les pel·lícules quan te les digui, Ojo. que es diu Anya Taylor... Home, Anya Taylor-Joy? Taylor-Joy. Home, Gràcies que m'has dit el nom perquè m'estava encallant ja. És la protagonista de La Bruja, de Robert Eggers, La protagonista de La Bruja. T'ho he dit. El què? Que anem a veure una pel·lícula. Anem a veure algú Que no! A mi, Surt, on he vist digue'm-ho. on actua aquesta noia, he fet... A part, també la coneixerem, que és la noia que segresten a Split, i a part també apareix a la que vam anar a veure nosaltres, que era Glass, que és l'última pel·lícula yes. d'en Shyamalan. I per acabar tenim en Charlie Heaton, que també Home, destaca per una sèrie, jo el conec que aquest, és Stranger Things. Seria el germà del noi que desapareix. Jo conec d'una pel·lícula... De terror, també l'he vista. Que es diu El secreto de los Marrowbone. Exacte. Llavors t'haig de dir que aquest noi, en Charlie Heaton, Charlie Heaton. Oh, yes. només amb la seva cara ja em fa por. Sí, exacte. Per què? Però què És dius? que què et penses, Ja tio? em fa por! Què et penses que anem a veure? A veure, un moment, és cara de penúries. És cara de penúries, no de por. És cara de el por, en pentinat. qualsevol moment pot passar alguna cosa. Normalment aparquem quan ja anem a fer les expectatives. És que aquest director ha fet una pel·lícula només.
Vaja. abans que aquesta. El director es diu Josh Boone i és un home que està molt content, no? Perquè la seva pel·lícula ha trigat 3 anys a sortir. Està molt Que enfadat. portes anys intentant entrar a Hollywood, Està fas molt una enfadat. pel·lícula i a la teva Sí, pel·lícula sí, vas sí. veient com es va És la aplaçant, seva primera aplaçant. Sí, no. Ha fet 2 pel·lícules abans. La primera crec que és Cuando llegó el invierno o alguna cosa així. I la que sí que potser us sona és una pel·lícula que va fer la Shailene Woodley, que es diu Bajo la misma estrella. Hòstia, crec em que l'he sona. vist. L'he Sí, vista, crec l'he que vista. Sí. Crec que l'he vist. Pues ja sabeu més que jo, perquè ja no l'he vist. Voleu que entrem a expectativa? A expectativa, sisplau. Pel que he vist, crec que sí que tindrà algun toc de terror. Ara, no crec ni que hi arribi, perquè crec que acabarà sent pel·lícula de superherois. Tinc ganes de veure els nous mutants a la pel·lícula, no? En Metge Solar, en Cannonball, que no els coneixeu, però a mi em fa il·lusió veure'ls. Com que no en conec cap d'aquests, veure una pel·lícula de CGI, si no ho compro i estic a dins i ho sento, com per exemple amb Avengers, que com que ho visc, llavors m'és tot igual, aquest matí t'hauria dit que em feia un pal brutal. Vinga, va, anem a provar-ho. Bé, Oriol, deixa'm donar-te la mà. No. I Adrià. Mutants, cert pal. Por, doble pal. Per tant, anem amb un triple pal. Mare de Déu. Torna Està l'engrià. darrere, és que està darrere. És engrià superguerrer. No, Pitjor que un remake! Oh, CGI! No sóc l'engrià. Simplement, mutants, pal, por. No és de por, no serà de por. Em donareu la raó quan sortim, ja veureu. Preparats? Som-hi! Déu-n'hi-do, dret. Ai, Completa. Bueno. Què? Què està passant? que cancel·len Mercenarios 4! Acabo de mirar que tenim 0 subscriptors! Això que Rowling ha publicat un altre tuit. Era un malson. Era un malson. Sembla que arrenquem i ens anem cap a casa, tu, després de veure una pel·lícula que alguns tillarien d'obra mestra. De nosaltres. No serem aquests, No nosaltres. Bueno, el veig jo. Oh, Quina que pel·lícula! curiós, no? Que et toqui conduir la crítica d'una pel·lícula tan bona. Sí, hosti, tu, quin regal del cel. A veure, molt justa, o sigui, molt justa. És una pel·lícula amb elements que tenen potencial, però una pel·lícula mal dirigida. Una pel·lícula amb un guió esperpèntic, que hem rigut múltiples vegades a la sala del cinema. I jo, fan de Marvel, fan del que estaven tractant, m'he avorrit. Tu no et pots anar a una pel·lícula i avorrir-te. Ja pot ser del gènere que vulguis, però tu no pots avorrir-te. Això, acompanyat d'unes interpretacions en general que ja parlarem. Oriol, què en penses tu d'aquesta pel·lícula? A mi em sembla que aquest justeta no justifica, no li fa justícia a aquesta pel·lícula. Ah, no? Creus que és millor? Jo crec que és una autèntica bullshit de pel·lícula. Vaja, un cagarro, no? Un cagarro. Molt bé. És que no m'ha entrat ni des del principi. I sort que l'Oriol venia meditats, perquè si no ja... És que- Si no ja, càguense l'Oriol. Quan he vist els primers diàlegs ja he dit, ui. Ui, és que el guió apuntava Quan ja he manera. vist quin giro de guió volien fer allà, he dit, ui, que anirà per aquí. Ui. I efectivament que anava per allà. Sí. Després, amb el tema CGI, haig de dir que s'han comportat. O sigui, m'ha sorprès. Pensava, no? me n'esperava més i no. Tot i així, els últims 10-15 minutets em sagnaven els ulls del CGI que hi havia. És que no vull dir res més, no m'ha agradat gens. Sí, molt bé. Toca a mi, molt bé. Jo he entrat i he pensat, ai mira, vinc a veure l'Orfanato. I he sortit, ai En mira, sèrio? he vist Crepúsculo. Li encanta fer titulars de merda. És que de merda. O sigui, No, a mi m'ha agradat! Em sap és greu. T'ho compro, Adrià. Això és Crepúsculo emmascarat amb una aura de por. No és de por, tranquils, no patiu! Vale, és el que us he No dit. patiu. Us ho he dit. Agafo la teva idea d'una bona idea. Potencial. Potencial hi havia. Ara bé, jo no sé si és que no hi havia pressupost, però els actors eren, crec, no sé si cars però coneguts, però la pel·lícula jo l'he vist de molt baix pressupost, de pel·lícula de diumenge tarda, després de la pel·lícula principal. Un Mica pressupost que pressupost, no estàs acostumat a veure al cinema. Uns guions lamentables. Sí, Unes sí. converses lamentables. Una mala pel·lícula Justa. amb una bona idea.
Exacte. Ja està. La pel·lícula s'ha perdut, perquè hi ha moments que dius, vale, aquesta pel·lícula vol ser una pel·lícula de semiterror, tal, i hi ha moments que dius, aquesta pel·lícula vol ser crepúsculo, i hi ha moments que dius que aquesta pel·lícula és de superherois. Llavors, la pel·lícula es fot un rotllo patatero Que sobre el paper podríeu pensar, ostres, que original, però és que barrejar el multigènere. dins de cada gènere i tria els clichés. Exacte. És que llavors no t'aporta I res. mal executat perquè et perds, perquè no saps quin tipus de pel·lícula estàs veient. Si és una pel·li sèria, si és una pel·li d'adolescents, si és una pel·li... No saps què estàs veient. Celebro que Disney s'hagi arriscat per primera vegada, crec, Ha arriscat una mica més que amb Star Wars, per amb exemple. les relacions amoroses. Entrem a interpretació. Començo jo. Endavant. Crec que tot és sobreactuat. Tots. Sí. La protagonista, més. La pitjor actriu de tota la pel·lícula. De totes. Hi ha moments que aquesta pel·lícula hagués pogut brillar molt més i per aquesta noia dius... Quin acudit. I crec que aquí hi ha certa culpa del director, que I ha del apretat guió. els claus de les escenes, perquè Sí. com que les escenes no quadraven en molts moments, Ha dit, dame más, dame más. Sí, exacte. És com si vas al forn i tu dius, vull un croissant de xocolata, i el del forn et diu, no tinc un croissant de xocolata. Dius, doncs això no és molt drama, no? No. Però el director diu, no! Però és que vull que sigui... plora! Plora molt! Pensa que és el pitjor que t'ha pogut passar mai. Estic I llavors d'acord amb tu. veus l'actor amb el croissant fent no, Negat de no llàgrimes. tinc croissant i amb un donut. No. I l'actor mira el director en plan... Així? Així? Sí. No, Ho estic més, fent bé i el director, sí. més, plora més. Perfecte, m'estàs emocionant. No, volia un croissant! Oriol, totalment d'acord amb tu. I jo volia comentar un parell de cosetes. Tiro una llança a Maisie Williams. Tiro una llança, què vol dir? Tiro una llança vol dir que quan trenco una llança és tampoc ho he fet tan malament. Clar. Tiro una llança vull dir que la forjo, la llimo i li tiro a la Maisie Williams dient tia, on és l'Arya Stark? Sí. I ho fa molt bé aquesta noia. On és? On és la Maisie Williams? Que Jo no l'he vist. No hi ha hagut potenciament en aquesta. No, 0. La que sí que vull trencar una llança al seu favor, tot i que en algunes escenes ja hem dit que tothom estava sobreactuat, inclús aquesta noia, és la Anya Taylor-Joy. A ella, de màgic, en una pel·lícula millor, hosti, doncs te l'hagués comprat. No estarem d'acord, però no passa res. No. Volia dir una cosa més, que crec que aquesta pel·lícula és pionera. Així com hi ha pel·lícules de superherois, que hi ha personatges que en els còmics o del material base són caucàsics, etc. Un dia van dir, escolta, ja que adaptem aquesta pel·lícula al cinema, agafem aquesta persona que és caucàsica i posem una persona afroamericana. A mi això, depèn de com i com t'ho expliquin, doncs t'ho puc comprar. S'ha d'apostar per la diversitat, ok. No sé per on vols anar. Aquesta pel·lícula és la primera pel·lícula que he vist jo a la meva vida que fa al revés. És a dir, personatges que són afroamericans en els còmics els fan persones blanques. No ho entenc. Roberto de Costa, que és un brasileño de pell morena, aquí ho fa un tio blanc. La doctora La doctora era negra? era del Bronx i era negra. No, és negra en els còmics. Al·lucinant. Acabem amb direcció dient que, com la pel·lícula, justíssima. S'ha cagat. S'ha I ha cagat. acabat fent crepúsculo. S'ha cagat, s'ha cagat. S'ha fet caca. Aquest tio diu, sí, esto és una pel·lícula de por, Crepúsculo. S'ha cagat, sí. Si és la teva tercera pel·lícula, fes algo senzill, trama senzilla, un Clar. únic gènere i tira endavant, tira milles. Bé. No ho puc creure, tio. Sí, puja'l. Sí, tio. El volem a dalt. A veure, Ai, va. Ens hem quedat torts, una mica com la pel·lícula, no? Volia fer una analogia automobilística. Oh, que bé, Jordi. Bé, doncs, us sembla que entrem a les valoracions? Uau, has creat més tensió ara mateix tu que el director amb tota la pel·lícula, Jo a aquesta pel·lícula li poso un 4. La suspens. La suspenc, perquè sabeu que sóc més crític amb les coses que m'agraden. No. No m'ho esperava. Adaptació d'uns personatges ja existents, per tant, l'adaptació s'ha fet malament. L'he vist com va, anem a fer aquesta pel·lícula. Doncs, És que totalment, em sap greu perquè és que venia a provar-la i donar-li el comiat. Què vol dir venir-la a provar? Venia a provar en el sentit de, hòstia, és dolenta, és sostenible, Però però en nom de Déu, vés-te'n cap a casa. T'he de confessar que esperava el teu 5 misericordiós. No. Sí, el pròxim cop ho faràs millor. Exacte. res a un parell de pare nostres. No és un suspès. Vés-te'n. És un necessites millorar. Exacte. Ho deixarem aquí. Aquesta valoració que acabes de fer em sembla una mica lamentable, però no passa res. Lamentable. Aquesta misericòrdia. Què li posaràs? Què li poses? Doncs... Tio, quan et deixessis No m'avises. pots estar suant tant, tio. És que porto el conflicte al meu interior. Sí. Quina suor. Ets un mutant, tio. Potser és el teu poder suar Sí. tant. Segurament. Suar perquè veig algú que s'està a punt de fotre una hòstia amb un penya-segat, que és aquest director, i no vull aturar i no puc, No has pogut. No puc, Josh! No has pogut. Doncs em pensava que hi haurien 2 o 3 punts de diferència entre tu i jo. Però mira, és que li poso un 3.
Vaja. Dolenta, Molt bé. però tampoc és un Malèfica o un Predator. O sigui, per tu, no, tampoc és un Malèfica, és un punt. No? Sí, clar. M'estàs intentant que pugi la nota? Estic dient que siguis una mica més... Ho estàs intentant? Coherent. Mira, No. mira, és el misericordiós, la vol. Està regatejant. Tu creus que en Josh ha d'anar-se'n cap a casa, Està ara? regatejant Panjoix, Regatejant Panjoix. mig punt meu. Com que he sortit una mica entre tu i Sí, tu, perquè sí. tu la deies justa i tu la deies bullshit. Molt bullshit. Llavors, jo li poso un 3,5. No m'ha agradat. M'ha agradat la idea. M'heu però la sorprès pel·lícula molt amb les notes. No m'ha agradat. Que ara em sap greu. Ara et sap greu, eh? Canvies la nota? Ets tu aquest, ets tu, jo no soc. Però fa molt de temps que no categem res, eh? Jo crec que segona Que bèstia! Des de, bèstia! des de Malèfica, que potser no s'ho Ja, sabem. des de Malèfica. Bé, doncs, passem a la conclusió de Nous Mutants. Bé, doncs, els criticutes... Hem decidit que aquesta pel·lícula és... Un peix bullit. Ostres! Un peix bullidet, al forn i a foc lent. Si és bullit, no anirà al forn. Ostres, és veritat, a la olla. No sé que en Jordi bulli els espaguetis amb l'olla directa al forn, eh? Diu, No. Jordi, què fas? No, és que es fan més ràpid, tio. Safata, aigua i espaguets. S'escalfa tot més ràpid al forn. Pel·lícula molt justa, pel·lícula que ni jo, el misericordiós, ha aprovat. No. Adrià, per acabar, tens alguna cosa a dir-nos? Sí, si us ha agradat aquest vídeo i els altres que heu vist, subscriu-vos al nostre canal de YouTube i feu like. I comenteu, que ens agrada molt comentar. I bé, doncs, ens veiem en el següent vídeo, el següent capítol, la següent pel·lícula, esperem que sigui millor que aquesta. I tant, sí. Família, que vagi bé, bona setmana. Molt bé! Adéu! Potser és el teu poder suar tant. Suar perquè veig algú que s'està a punt de fotre una hòstia amb un penya-segat, que és aquest director, i no vull aturar i no puc, No has pogut. No puc, Josh!